Bueno, partit molt difícil. Sabíem que qualsevol inici de torneig, doncs, la importància que tenia poder treure el partit. La veritat és que hem fet una molt bona segona part. La primera part hem començat molt bé, ella s'ha adaptat molt al nostre plantejament de partit i això ens ha obligat a poder mirar de fer altres coses per intentar solventar el que ens estàvem plantant en el joc. I la veritat és que al final doncs, un bon joc col·lectiu, una bona defensa, ens hem estat ajudant molt, molt, molt bé darrere, hem pogut assegurar bé el rebot i això ens ha pogut donar aquesta primera i sobretot aquest average de 14 punts, que sempre és molt important en una fase com aquesta, perquè són molt freqüents els triples empats i com més guanyis o menys perdis, doncs la veritat és que és molt important. Per tant, ja tenim la primera i avui aquí ja descansar una mica i demà més.